em dic Ignasi Cabanes Castells, soc el director de la Sala Rossinyol, soc nascut a Sant Cugat i portem 34 anys de galeria. Bé, jo soc fill d'artista, el meu pare era pintor, el tiet també era pintor, vol dir que teníem una relació amb l'art des de que vaig néixer. O sigui, que jo el tema dels quadres, les pintures, les he viscut des de la primera infància. Llavors va vindre un dia en què aquesta sala d'art, aquesta galeria, van obrir com a galeria d'art, però al cap d'un any i poc va ser tancada. Llavors, com que nosaltres vivim just al costat, va ser l'ocasió per dir, bueno, doncs ara la podrem portar nosaltres. I a partir de l'any, exactament el dia 13 de maig del 1986, vam inaugurar-la amb el nom de Sala Rossinyol, ja que el pintor Santiago Rossinyol per nosaltres és un referent important dins del món de la pintura i a l'estar al carrer Santiago Rossinyol doncs era apropiat posar-li aquest nom, no? I des de llavors ens diem Sala Rossinyol. Nosaltres, la nostra línia es pot classificar molt fàcilment per nosaltres una galeria d'art d'estil figuratiu. Això sí, dintre de l'art figuratiu hi ha pintors d'un estil o pintors d'un altre estil, perquè hi ha molts estils. Nosaltres tenim un centenar de pintors i no hi ha pràcticament dos estils que siguin repetits. I bueno, aquesta exposició en concret, la que tenim ara, que és el de l'Abel Florido, és una exposició que aquest artista treballa amb els blancs i els negres, és la seva especialitat, i per donar-li una miqueta més de personalitat encara més marcada, deixa que uns punts s'il·luminin en color. Sí, nosaltres fa molts anys que estem ja introduïts en el que és el món d'internet, perquè creiem que és una forma de treballar, una tècnica actual que ens permet estar present a tot el món. Llavors, el que ha passat amb aquesta Covid-19, que ens ha destrossat a tots una miqueta el plan, ha sigut intensificar més la nostra labor dintre del que és internet. Vol dir que les exposicions, fins com ara es feien presencials amb un nombre públic aquí a la sala, això ara no ens ho permeten, perquè clar, hi ha una reducció d'aforament molt reduïda i des de fa diverses exposicions que estem transmetent la nostra inauguració virtualment a través del canal d'Instagram. Doncs vol dir que a través d'Instagram, en el mateix dia que anunciem l'exposició, ens poden veure en directe o bé després en diferit o qualsevol altre moment, perquè això queda gravat. També ho posem en el canal YouTube, vol dir que ens poden trobar per dos llocs. Llavors, què hem de fer? Doncs mira, com que la presència de gent s'ha quedat reduïda en quant a inauguracions, en quant a públic en general, que la galeria sempre plena de gent quan inauguràvem, hem de fer aquest altre sistema. Mira, per mi l'art diríem que és captar la bellesa que té la natura. La bellesa que té la natura en tot el que això comporta, siguin paisatges, siguin persones, siguin cavalls, posem pel cas uns animals. Bé, ho abarca tot, perquè tot el que abarca la naturalesa ens cap dintre de la nostra sala.